¡Hola! ¡Qué llarga! El descobriment de la cova, 1-7. Així dalt, just davant del meu cap, està la boca de la cova i he explorat la part trasera, que ha acabat sent super llarga i al fons n'hi ha un pou prou llarg i el que avui per lo menos no baixaré. I ara vaig a explorar esta cavitat d'ací. Pues así se acaba. Esta part d'ací ha acabat. Vale, perdoneu que he tingut problemes en l'àudio. Ha acabat sent una cavitat prou reduïda i així té una magnífica estalactita que en el pas del temps pues, s'ha tallat i ha caigut al I piso. després així està el resultat d'eixa caiguda. Molt bé. Camarada. Camarada, Espera, espera. cuidado en el cabet.